Avui en Canal 9 serem els primers a oferir-los els sondejos i els resultats dels comicis a la Comunitat Valenciana. Estarem en directe a les principals localitats de València, Castelló i Alacant i als quarters generals dels partits polítics. Avui especial Eleccions 2007 en Canal 9. Que ens han votat, però anem a treballar, com sempre, per a tot el món, per a tots els valencians. Som 5 milions de ciutadans a la Comunitat Valenciana, això significa molta responsabilitat, molta serietat en el nostre treball i anem a continuar per aquest camí. Sabem que estan esperant-los tots per a celebrar este gran triomf. Moltíssimes gràcies per atendre-nos i molt bona nit. Enhorabona, president. Des d'ací, des de l'Alameda Palace, és tot. Molt bona nit. Gràcies, Leticia, per aquesta oportuna entrevista. N'hi ha més titulars en la nit que ara observarem mentre tornem a aquest ambient, i és un titular important que pensàvem donar-los demà, però que ja podem avançar-los esta nit, quan són exactament les 12:25, portem ja 5 hores llargues de programa. I és que les 3 diputacions de la Comunitat Valenciana, València, Alacant i Castelló, continuen en mans, per majoria absoluta, del Partit Popular. Un altre titular, en aquest cas en eleccions municipals, és que el Partit Popular arrebataria el govern municipal en 3 feus tradicionalment socialistes com són Torrent, Paiporta i Paterna, Lluís. Canal 9. Gracias.